enregistrament. En principi, en un segon s'ha de connectar ja a Twitch. A veure. Doncs sí, ja s'entén. Ah, Doncs sí, ja s'entén. bé. Us veieu? Vale. Ara, sí, ja et surt. Bien! Veritat. És que m'encanta com queda així. Vale, vaig a fer un tuit. Sí, queda molt guai així. Oi que sí? Se queda molt més mono, a mi m'agrada més. Molt millor que així amb les barres, com els últims que hem fet. Ja. Així és com super... Sí. I qui llegeix els comentaris? Qui els pot veure? Amb totes. Fem allò, no?, de seleccionar el comentari apareix? No, o sigui, heu d'entrar com si haguéssiu al vostre Twitch, o sigui, al Twitch, i allà us surt. I llavors ens surt. Hola, us veig, hola... Sí, ara... Sí. Sí, l'únic que passa és que entre que parlem nosaltres per l'Skype i que sortim a Twitch passen uns segons. Vull dir que jo ens miraria a l'Skype, però miraria els comentaris per... Vale. Tenim te, avui veig. Teu cafè. No, jo cafè, perdó. I com això? Jo ja he pres un te per esmorzar, ara aigua només. Pues mira, el que he trobat jo, l'altre dia per casa vaig estar remenant les tasses que tenia i això, i he trobat una que és supervictoriana, mira, és com... així amb les flors, ai que cau. És molt victoriana i em l'han dit, l'haig de guardar pel Twitter i diumenge. És supermaca, m'encanta Mariona. I a més queda superbé amb el vestit. M'encanta. Però més n'hi ha una. No ho entenc. Sí. Ens l'hem de comprar. Havia de ser per aquest diumenge. Exacte. Que guai. Bueno, doncs comencem, no, noies? Sí, som-hi. Primer de tot, noies, que us vam conèixer l'altre dia, és que aquí veig a un parell que van venir a lo de... La presentació del Club Victòria. Sí, va ser superguai. Em va encantar. Sí, voler-nos veure cara a cara una mica. Ja. Ai, que enveja, jo vaig poder venir, però m'agradaria que us ho passéssiu bé, vaig veure que va venir força gent a la presentació, o sigui que xulo. Sí, hem de quedar per la pròxima. I anar totes i conèixer totes. No sé si us passa a vosaltres, però jo veig a Twitter, veig 50.000 posts de gent dient ja tinc el Tenir Sentiments, ja l'he comprat, o ja l'he llegit, la nova versió, i em fa molt feliç. O el segon, hi ha gent que té el segon títol també, que està començant. Enveja. Espera, Michelle, no sé què em passa amb tu, que se te'n mous, però no passa res, a veure. Ja està, res. Passa-la. Ai, sí, m'havia dit. Passa-la, ja està. No, la meva tassa és una mica com la portada de... Ai, molt guai. Sí, el molt regal de Nadal. Doncs comencem a comentar? Perfecte. Som-hi. Recordem que és la tercera sessió que fem de llegir un seny, de lectura compartida, i no vam poder fer, em sap molt de greu, no vam poder fer la sessió el diumenge passat, però hem aprofitat per no només acabar de llegir llibres, sinó per també veure la pel·lícula del 1995, que ens vau recomanar moltíssim fa 2 setmanes, així que no només comentarem al final, sinó que també ho compararem. Molta tela. Sí. Jo ahir per la nit, és que jo m'he quedat dormida el primer cop que la vaig intentar veure, perquè me la vaig posar a veure com a les 12. Però ahir la vaig acabar i em vaig resistir de no enviar-vos molts àudios en plan de uah, que fort, no sé què, en plan... És molt apoteòsica al final, o sigui, més que jo crec. Ui, però el Xavi ens pregunta... gràcies, ja heu contestat quin és el llibre que ensenyen, i és, sí, Una habitació amb vistes, d'Emma Foster, que és el següent títol de la col·lecció de Club Victòria, que està editant al Viena Edicions, i ho diem ja, noies, o què? Us esperem? Sí, diguem-ho ja. Doncs que aquesta serà la nostra següent lectura de vermut literari,
Començarem a comentar la primera part el 25 d'abril i acabarem de comentar la segona part el 2 de maig. Així que si us voleu sumar, si us heu passat bé amb aquest vermut literari de la Jane Austen, us animo a que us sumeu també als vermuts que farem sobre una habitació amb vistes, que sembla una comèdia escrita a principis del segle XX, sobre també l'amor, el desamor, la hipocresia de la societat, i la veritat és que és una edició preciosa. I ambientat a Florència, Ja, és que això ens encanta encara més. És que sabeu el pitjor que tindrem exàmens? Bueno, jo, perquè soc una mica que estic estudiant ara. I estaré llegint tot això en plan de, Florència, no sé què, i tancada en una habitació, bueno, no passa res. Bueno, això una mica tots, perquè ara amb el confinament comarcal... Ja, estic fent a la història, no es penseu que estic. Jo què sé, mira, les coses. Perdó, noies. Misha i... Vale, ja estic. Quin horror. Això les nostres tecnologies. Spam de directe. Sí. Doncs... Sí, ens diuen pels comentaris que la nostra veu no se sent molt bé. Potser, Marta, si et connectes els auriculars, potser el que se sent és l'eco del teu ordinador. Amigo, és que la cosa és que no tinc auriculars. Els he perdut. Ostres. Ja, perdó. Que se sent com un xxxt. Potser jo és que el sento també. Ja, sí, ara sí que el sento. Que estrany. Si no, podem provar a mutejar-nos quan no parlem i ho connectem quan parlem. Vale. També. A veure... Vale. Ara, hola? Ara ho sento millor. Jo també. Vosaltres? També, jo ho sento perfecte. Vale, Misha, hola? Pot ser que sigui el meu? Sí. Ostres, no! Pensava que ho havia connectat bé. Aviam, puc sentir-ho un altre? Sí. Serà una miqueta... Sí, vinga, va. A tope. Aquí som hackers. No sé com podré canviar... Espera, intento canviar-ho des d'aquí. Aviam. No hi hagi problemes, això. Sí, avui em toca a mi. No puc canviar-ho. No puc canviar-ho. Haig de tornar a sortir, un segon. No passa res. Tenim temps. Sí, ara se'ns quedarà la Misha bloquejada, no passa res. Però, en plan, quan tornis ja tornarà. Però bueno, què anava a dir? Ens pregunten com comencem la segona lectura. Doncs mira, ho tenim aquí apuntat. El 25, exacte. Hem dit, no? Sí. El 25 d'abril, així tenim Sant Jordi, per comprar tots el llibre i això. Sí, ho hem dividit en dos. No, està dividit en dos, no ha dit la Misha? Sí, té 2 volums, farem el primer 25 i el següent, que és 2. Ara dic el calendari aquí. Penjarem, com sempre, una publicació on posarem totes les dates i això. Sí. Que guai, quines ganes, Va, Misha, connecta't, estic supernerviosa, tinc moltes ganes de començar i de comentar lo heavy que ha sigut al final, perquè tinc moltes ganes de rajar amb molts personatges. Heavy. Sí, i les referències de la pel·lícula, perquè algunes n'hi havia com... Ja, molt heavy, o sigui, personatges que no apareixien... És que Misha, apareix! No veu les paraules, ja. Que sí, aquí, hola, Misha? Hola, com no sé jo, ara no se sent. Igual. Sí, jo segueixo sentint. Sí. És que potser no eres tu, potser soc jo. Tot i que amb auriculars i tot. És a dir, quan parlo jo no ho sento. I ara que parlo ho sento. Sí, és que la Misha ressona, a mi també em passa. I Misha sense auriculars, ho has provat? Crec que ho provo. Aviam, no sé si em permetrà. Però crec que serà pitjor ara. Em sentiu? Sí, no tan bé, però sí. Sí. Aviam, hola, provant? El que passa és que em sento mateixa. Vale, que em tregui la veu jo. A veure, si em trec jo la veu. Aviam, provem. 1, 2, 3, perdoneu els problemes tècnics, com se sent ara. Potser segueixo jo sent. Aviam, hola, com ho sentiu ara? Jo tot sento bé. A mi em sentiu bé, t'has mutat ara. Jo m'havia mutat fins ara. Em muto jo, és jo.
Hola, 1, 2, 3. Provant. Si ara tinc cara de filmar també. Quita, és una patata calenta, tu. Quita. Bueno, Doncs crec que sóc jo, no passa res, noies. S'entén molt malament, vull dir, si és que si no se'ns entén, potser... Jo crec que sí que s'entén, no? O sigui... Bueno. Diu que ho senten igual. Potser és Skype. Sí. Jo crec que deu ser Skype. Perquè quan fem l'altre no basta. Bueno, intentem fer-ho així. Sí, exacte, intentem fer-ho així I... ja està. Sí. Us demanem disculpes, però hem de fer-ho així i prendrem nota de cara a les properes sessions, d'acord? Si estem molt malament, ens aviseu i el que podem fer és això, mutejar-nos com parlem perquè no se senti l'eco i ja està. Vinga, som-hi doncs. Al final, què en penseu d'aquesta tercera part, noies? El desenllaç. Jo vaig llegir, que us ho vaig dir sense voler fer spoiler, pel grup de WhatsApp, jo vaig llegir que Jane Austen sempre les seves novel·les tenen com un final feliç, perquè ella era defensora de que la ficció és per això, perquè les coses siguin alegres, que la vida ja és prou dura. Però tot i així no és el final feliç potser que m'esperava per tots els personatges. No sé, jo a l'Obi-Lobi és... M'ha caigut molt malament, però sí que m'esperava, no sé, que acabessin junts. Vosaltres què? Potser... No, està cancel·lat. Willoughby cancel·lat de per vida. No el volem a la nostra... No, a mi m'ha fet ràbia que el volgués excusar. Sí. No volem les coses barates. Vale, encara que puguis entendre una mica, no volem saber res d'ella, volem cancel·lar i prou. No, vull dir, que ho fatal, però per l'altre cantó penso i dic, ostres, és que el seu amor era entre els dos realment estimaven. L'únic que la societat era com era i va fer impossible que els dos no poguessin acabar junts. Potser en un altre moment de la història haurien pogut acabar junts, jo què sé. Aviam, soc jo l'única que quan llegia aquesta tercera part i l'explicació del que passa amb el Willoughby estava llegint After, o sigui, tal qual, o sigui, ell decideix com una juguetes que amb ell mateix s'adoria a veure si pot caure i es pot enamorar. I llavors de retruc s'acaba com mig enamorant i encatenant d'ella. Vull dir, això em va semblar super After total. Ja, també, cert que és tòxica una mica, sí. Tot i que a la pel·lícula, no sé vosaltres si tenia mateixa sensació que la primera cau com prou bé, vull dir, no sembla que sigui un ghost boy, com dèiem. En canvi, la pel·lícula ja des del minut 0 té com aquest aire de Livon. No sé, si us ha passat igual. Sí. Sí, jo crec que, o sigui, com la Misha, que està supercancel·lat perquè s'obvia totalment que ha deixat embarassada a la fillola del coronel Brandon. O sigui, que no hi ha excusa per això. O sigui, que a més igual que sigui la seva estimada i que per culpa de la societat, o sigui, ens la repampimple, és... Oh. I sí, o sigui, la pel·lícula fins i tot... Hi havia un punt que potser ja sabia com acabava la història que em semblava fins i tot incòmoda que hi haguessin tant en plan de, sisplau, podeu parar, en plan de no m'està agradant com que mostreu tant els vostres sentiments com davant de tothom, que marxeu amb tots i és com... No sé. Perquè sabeu al final, potser dius, això no acabarà bé, per tant, vigileu. Sí, totalment. Willoughby inexcusable. Però tot i així és com que s'acaba quedant amb el coronel Brandon, però que ella no acaba de sentir-se realment enamorada d'ell. Ja. Sí, a mi m'ha semblat molt brusc, molt voler-li tot, i en cap moment hi ha indicis de que la Marianne pugui arribar a estimar el coronel Brandon. A mi això em sembla super brusc i no... Clar, és això, diu, i ella l'acabarà d'estimar, al final acabarà agafant carinyo un per l'altre, i és com ja, però és que ella no l'estima, vull dir, no cal córrer, potser ja apareixerà algú altre. No sé, no cal que s'arles a les dues. I que, a més, fatal, l'actor que han escollit, com es diu, no em surt el nom, l'Snape. Sí? Jo també dic Snape, no me'n recordo com es diu. Alan Rickman, això. O sigui... Però jo vaig veure la versió en traducció al castellà, doblada al castellà, i ho sento, li van posar una veu tan sexy. És la veu de que adopta normalment el Mel Gibson i tots aquests actors superdurs i super... I jo, ho sento, sí, és veritat, la imatge no el veia així, però amb la veu ja em va guanyar. Jo per mi, ho dic
Edward i Cornel Brandon, 200% millor la pel·lícula. Amb aquest sí que em casava. Sí. No, el que passa amb l'Alan Rickman jo crec que és que es veu massa gran. O sigui, una persona de 35 anys, vale, l'altre dia amb la Blanca vam dir que era jove. És relativament jove, però també és gran, però no tan gran com el que sembla l'Alan Rickman. O sigui, sembla que sigui una relació entre pare i filla, o sigui, és molt turbi. Sí, no em va agradar. Però tenia una veu molt sexy, jo la vaig veure en anglès, Misha. Oh, well, la Black Damselfly diu 100% veu sexy. Oh, yeah. Però al final li comença a llegir que estan els dos com allà al pati i li està llegint com uns contes o no sé què estava llegint així en plan de... M'encanta, és que ojalà tenia algú que llegeixi així, saps? O sigui... Sí, això, a la pel·lícula sí que té més sentit al final, perquè mostren això, li compra el piano, li llegeix, la salva entre cometes quan ella se'n va allà mig de la pluja... És com que mostres més que ell es desviu i farà el que sigui per ella. Llavors sí que pots entendre que ella doncs, s'acabi enamorant una mica, però allò és tot com molt brusc. Un de cop, sí. El que m'encanta és l'Edward, el paper que fa l'actor, és que és clavat, aquesta timidesa, aquesta impotència per parlar, per no saber què fer, m'agrada molt. Que a la llibre potser no es veia tant. Ja. I parlant de l'Edward, hem de parlar del Robert, quin horror, no m'ha agradat molt. Molt. Déu meu, o sigui... Me l'imaginava molt diferent, jo també. Però us esperàveu el plot twist amb el germà de l'Edward? Jo que ho és... Quan estan allà, que reben la notícia de que ha passat el carruatge amb els nous senyors Ferres, jo en plan, jo per un moment sí que em vaig preguntar, però quin senyor Ferres? Després ja vaig pensar... Jo no soc tan intel·ligent, Misha, perdó, Però sí que per un moment vaig dubtar, no m'ha acabat de colar, però quin plot twist, que al final la Lucy acabi amb el germà de l'Edward, dius, mare meva, ja... És que la Lucy... S'ha de dir, o sigui, és una mala pècula, una bad bitch, o sigui, tenia ganes de començar a insultar-la en plan paraules que no diu per aquí, en plan de... Oh, com s'atreveix a fer això? És que és tan dolenta, tan suaument dolenta, i a sobre, al final... Hola, mama, estic fent el directe, perdó. No és res. I al final de tot, perdó, continueu, m'oblida el que anava a dir. No, sobre la Lucy, jo crec que el moment de venjança per la Lucy, que no sé si m'ha quedat estava bé d'això, perquè és que m'estic rient l'arribar a l'Edward a casa i ara la Lucy ja és com sobres, completament. No sé, m'encanta com anava a veure i m'ha encantat com ho fet a la pel·lícula també, molt. Sí. Que ella entra com que li adeu, que aquí al darrere li diu, tu la Lucy? Sí, totalment. Això, el que em sembla fatal de la Lucy és que a sobre la mare la perdoni, o sigui, jo no he acabat d'entendre per què. Si el Robert es casa amb la Lucy, per què li segueix donant l'herència a ell? O sigui, jo volia que l'herència li donés O sigui, m'ha semblat fatal. Fatalíssim. Ja, no és com que és molt manipuladora i acaba guanyant-se-la i al final la mare com que no vol reconèixer que s'ha equivocat, potser per orgull o per... I diu, no, ja està, ho deixem així. I ja està, es queda ell l'herència i l'altre no, sí. Però ja no ve, perquè al fons de l'Edward ja no ve, i vull una vida senzilla, així, que s'ho guanyant al final. Ja, tota aquesta responsabilitat, sí. Ja, però no sé, igualment. Quina ràbia. Jo crec que a la pel·lícula potser és com que es veu més quan estan en el ball i el Robert i la Lucy es veuen, és com que es miren així, llavors ell li diu, ballarem tu, però després tu portes un ball, és com que s'insinua més això. En canvi, al llibre no hi ha, de tot això, i de cop és com, què? Des de quan amb el Robert, però no s'estimava tant amb l'Edward? Podem comentar aquesta escena? L'he trobat tan horrorosa, o sigui, en el moment en què la Lucy surt allà i de sobte el Robert somriu, se li veuen totes les dents mal posades, com aquella cara de senyor dolent que té a la pel·lícula i tot, i dic, mare meva, quin horror. O sigui, realment, Dios los crea i ellos se junten. Home, és que diguéssim, a la pel·lícula no tenen tant de temps per mostrar-te com són els personatges com en el llibre, de manera que amb una sola imatge, amb una sola impressió ja has de dir, aquest no em cau bé. Perquè si us recordeu, hi ha una escena quan estan a Londres que van a una botiga i ella està allà, se les repassa, se les mira amb prepotència, no sé què, i et cau malament, però clar, aquí només amb una sola escena ja han de fer que caigui malament el Robert. Si no duraria moltíssim, ja dura 2 hores i pico, crec. Si no duraria molt més. Sí, totalment. A veure els comentaris.
Però ja us dic, a mi el Donald Edward com el Brandon a la pel·lícula em semblen on point. Allò que va dir la... Ara sí que el puc entendre. Allò que ens va explicar la Blanca l'altre dia, dient que ella sí que entenia l'Edward perquè havia donat la seva paraula i per això no pot... Perquè quan veiem a la pel·lícula sí que sembla com que l'intenta dir a l'Elinor. L'intenta dir, no, mira, és que jo ja estic compromès, però no pot, no? I aquesta timidesa sí que sembla poquí a la pel·lícula. En canvi, el llibre em sembla molt terrible. No m'agrada l'Edward. Però en canvi, la pel·lícula sí, li compra l'Atlas a la germana, juga amb ella, amb les espases. És com... Quin amor, és boníssim. Amor! Oh! Sí. Volem més o més així. És que algú ha comentat aquí que per culpa de la setmana passada s'ha enganxat al podcast Fat Boys of Literature, que jo també m'he enganxat, i és com... Sí, no volem aquest tipus d'homes, volem uns Edwards Ferrars, volem Colonels Brandons, o sigui... Són els millors. Sí, i el que sí que he notat una mica la pel·lícula és com que es perd tota aquesta crítica que té l'autora, una mica el missatge, potser. Sí, jo crec que a la pel·lícula, i també... Això fa temps que no he vist la d'Orgull i Prejudici, però a les pel·lícules sí que es mostra com aquesta Jane Austen, que és el que l'altre dia parlàvem amb la Blanca, que és el que la gent es pensa que és la Jane Austen, que és com novel·les així com de tacites, que no passa res... I m'ha donat la sensació de matrimonis... Exacte, matrimonis i tal, i és com, buah, és que... Clar, costa molt traspassar tota la ironia i tota la crítica que té Jane Austen a la novel·la en una pel·lícula. O sigui, la pel·lícula és com super average, Victoria inspirada pel·lícula que hi ha a Netflix, saps? Sí, molt bona, però... no sé. Exacte, igual, vull dir que els actors actuen superbé, tot està molt ben representat, però jo vaig amb els meus pares també a casa, divendres a la nit, i em vaig veure complicada i dir, que tot això realment, vull dir, és com que l'explicava, no?, la meva visió amb el llibre, de la crítica i el missatge final, això de buscar l'equilibri entre el seny i el sentiment, que és com el missatge final. Clar. El llibre és com... la pel·lícula és com que costa, suposo, transmetre això. Sí. No sé. A mi el que m'ha passat amb la pel·lícula és que la ironia no és tan punyent com el llibre. Hi ha diàlegs que dic, ui, això no surt, aquesta frase m'encantava, això no apareix. Però a l'altre cantó, l'adaptació, els personatges m'han caigut 100 vegades millor a la pel·lícula. També hi ha un comentari d'Obenza Vidar, diu, totalment d'acord amb la Misha, fins i tot han retallat personatges. En el llibre és la germana de la Lucy que explica el prometatge, la pel·li és ella mateixa, i crec que és una escena fantàstica. Gran feina de l'Emma Thompson adaptant l'obra. I la Noemi Singh diu, l'actriu que fa d'Elinor també ho fa molt bé, tot i que trobo que el llibre l'imaginava més jove. Sí. La mare d'ella era en plan, en el llibre, resulta que té també 40 anys la mare de l'Elinor i de l'Omenys, i en canvi sembla una senyora de 70, per favor. Sí, molt més gran. El tema dels actors i les edats és com una mica estrany, a mi també m'ha sorprès. Sí, a mi també. Sí, molt raro, en plan de... O sigui, en principi l'Elinor i la Marianne tenen com uns edats bastant semblants. Sí, uns 16, 17 o així, no? En principi. Sí. Llavors la mare és jove. Sí. I també la casa, bueno, això suposo que són els escenaris que escullen, no? Però me l'imaginava molt més petita. Jo també. Jo dic, ojalà viure en un cottage així de petit, saps? Això és un palau, exacte. Així amb un munt d'habitacions. Imaginava una caseta d'una sola planta, un espai petit. Sí, com tipus Hobbit, jo me'ls imaginava. A veure, tampoc tant, però sí, la típica caseta així amb les finestres, els porticons verds, i això com descriuen el Xavi Pami de les notes. Clar, sí. Que a veure, suposo que costa trobar un espai així per gravar, però vaig veure i dic, uau. Sí, vaya casoplón. Jo sí que me l'imaginava així, fins i tot me l'imaginava una mica més gran, ja he dit. Sí, més rústica, però sí, jo més o menys me l'imaginava així. Perquè no té res a veure amb les supermansions dels altres, però encara viuen bé, perquè elles tenen diners encara, d'alguna manera. O sigui que... I la senyora Jennings, els veïns, o sigui, m'ha encantat. Sí, i estic d'acord que està molt bé que han de fer sempre personatges, perquè la senyora Middleton no apareix, la batallen. Fan que el senyor Middleton sigui vidu. I dius, mira, millor, no? Està bé, no em fa nosa. I també més insuportables a la pel·li, s'ha de dir, o sigui... Quan arriben tots just a la casa amb els gossos i comencen a xerrar i és com, a veure, que hem d'arribar. Sí. Sí. O sigui, el llibre em va costar com més trobar-los tan pesats. O sigui, a poc sí que anava dient, uf, quin pal!
tanta vida social. Mm. Però la pel·li ha sigut com... és tot... És el número 0, sí. Pareu. Sí, jo crec que al final la senyora Jennings t'acaba caient molt millor. Aquí segueix sent la típica paraula de Ferrera, que no, també no la suportes. Jo al final vaig fer les coses amb ella perquè m'agrada molt la Marianne. Sí. Bueno, el moment que està malalta i agafa febre i tot això també la cuida, li diu què necessites. Tot i que tampoc és tant com en el llibre, que canvia completament. Sí. I en el llibre també a l'inici és com que realment no cau tan malament. I és a mesura que van passant els àpats, les hores del té juntes, i això que comencem a estar cansades de la senyora Jennings. Sí. I una cosa que em va semblar terrible, però que jo m'esperava amb ganes quan la Marianne està malalta. Jo estava amb ganes i la pel·lícula no m'ha adaptat i va ser com una decepció supergran, perquè per mi, vosaltres dieu que el moment de la Lucy, Edward i Elinor allà tots sentadets és el més awkward de tots, el més incòmode, però per mi el més incòmode de tots va ser quan el senyor Willoughby es presenta borratxo mentre la Marianne s'està morint. Aquell sí que va ser per mi el moment top i a la pel·lícula no apareix. Uau! Sí. Molt de greu. Havia Però oblidat és aquesta el Brandon i no, és tan. És veritat. Uau, Sí. uau. Mira, aquí tenim un comentari, l'esteu llegint. És que, a veure... Quin? Sí, o sigui, l'actriu fa superbé. Aquí, la Black Damselfly. Sí, sobre l'actriu de l'Elinor. Sí, per això que abans estàvem parlant que potser era massa gran per fer-ho bé, però sí, realment ho ha fet superbé. O sigui, això ho fan molt bé els actors, però l'edat no està ben trobada, jo crec. És més, jo no sé vosaltres, però a la Elinor, mira que jo crec que estem d'acord que ens cau bé, no? És com ens cau molt bé, però a la pel·lícula empatitzes molt més amb ella, perquè veus molt més la seva part humana. Al final de tot, clar, és que en el llibre, si us fixeu, quan just quan diu, i li va donar matrimoni finalment d'Edward, no ens interessa saber-ho perquè vas van dir lo típic, com? Sí que m'interessa, explica't. Exacte. Sí, vull saber. I a la pel·lícula, la veus més ella que al final esclata a plorar i sí, aquí m'identifico, saps? M'encanta aquest moment, que treu tot el que portava dins acumulat i comença a plorar i és com pobra. Però a mi m'agrada molt el llibre quan descriu com aquella setmana que va estar l'Edward a casa després d'haver demanat matrimoni a l'Elinor, que estan superfeliços i com superpassejant i tal, i dic, uah, m'hagués encantat que això també ho haguessin adaptat a la pel·li i veure'ls com de noviazgos superfeliços, en plan enamoradíssim. És que, o sigui, a mi m'encantava pensar en plan, que mono, saps? Però bueno, no passa res, així no pot ser una pel·lícula perfecta. No, però sí que diuen, s'han declarat, es casaran i de cop veus l'escena del casament, però no diuen si no li agrada la germana. Sí. I dius... Sí. Tallant temps. Sí, però d'altra banda m'agrada el recurs de, ja que la Linus no t'explica com li demana matrimoni, em sembla supercookie que ho expliqui a través de la mare, la Marianne, la mare que es puja allà a la caseta i ho veu des d'allà. Sí. Està molt ben lligat perquè al principi la mare et diu, ui, i com quan un es declara se li anolla, no? I l'altre, tu calla. I al final diu, ai, s'està enollant. Sí. Molt ben lligat. És que a mi m'ha agradat molt el paper de la Margaret a la pel·lícula, perquè el llibre surt molt poc i és quasi un paper sense importància, i en canvi a la pel·li té un paper molt tendre, com de germana petita mona i que acaba de... És boníssima. Sí. Molt. I m'ha encantat, m'ha recordat molt a les mujercitas, com anava vestida, el cabell i tot, que mona. És que ni l'he vist ni l'he llegit, super sad. No passa res. Jo tampoc, Marta, no pateixis. Ens ho apuntem. Ens ho apuntem. És que crec que no està traduït o no es troba al català, si algú devia estar veient això. Ah, no, però és americana, no? La Louise Alcott. Sí, és veritat, és americana. Bueno, hi havia com una traducció al català, crec, una adaptació de l'Àngel Brunès, però com una adaptació il·lustrada. No era completa, crec. Jo crec que sí, però no sé si també és un d'aquests títols que necessita una edició bonica com aquesta. Estava catalogat, sí, perquè jo volia per Nadal i vaig preguntar a l'autor, al traductor, si tenia exemplars, si se'n podien trobar encara, i em va dir que només en tenia ell uns quants i que se li volia comprar amb ell. I vaig dir, doncs potser algun dia ens trobem que el compro, perquè el vull en català. Clar. Això. És un llibre més de la llista de Viena, que s'hi ha de passar. Sí,
el negoci de suggerències de llibres que han de traduir i publicar i... Sisplau. Sí, per favor. Quan surten de la parròquia m'agrada com reflexionen les diferències. Sí, totalment. Noemi, sí, totalment. Jo ho vaig pensar de dir, uau, que heavy que les dues germanes que han viscut tota la vida juntes, de sobte, cadascuna es casi com més o menys en el mateix període temporal i que una passi a ser superrica i l'altra passi a viure com a la parròquia, però al territori de l'altra, o sigui, com si diguéssim, d'alguna manera està com subordinada i vaig pensar, uau, en plan, que heavy, com aquesta diferència de classe tan bèstia que hi ha entre les dues germanes, sí. A mi m'ha semblat. I no ho menciones originals que ni res, simplement diu que acabaran vivint juntes i ja està. Sí. Que genial, perquè es porten molt bé, però sí. Perdoneu, no puc evitar-ho. Vaig veure, crec que va ser fa un parell de dies. No, ahir vaig veure aquest tuit de la Marta Cava, no sé si s'apreciarà. Ah, el de Donetes! És boníssim! És boníssim! És que us anava a dir, és molt. També el vaig veure. Quan vaig buscar donetes en català em sentit sempre aquesta imatge, jo. Sí. Aquí prenant donetes, en plàstic de Luis Terminal. Boníssim. Sí, em va semblar genial aquest tuit. Busqué suggerències per si volen fer una col·lecció de clàssics en general, així... És que, heu vist la col·lecció aquesta de no me'n recordo, que crec que la venen a les coses aquestes als diaris, que costen com 2 euros, que es diuen Mujeres Singulares o una cosa així, que són com tot de llibres amb edicions precioses, de Jane Austen, de Mujercitas, de les germanes Bronte, i és com, jolín, jo vull que algú... En castellà, no? Que va sortir com l'any passat, o fa 2 anys, crec. Sí. Sí, de RBA, sí. Vale, sí, només per veure que m'he sisplau en català. Sí, sisplau. Que algú faci en català, que són maquíssims. Ara diem, tindrem aquests. Ja. Poc a poc, per això, 4 l'any aquí. Home, Déu-n'hi-do, 4 l'any són bastants, en plan... Sí, són bastants, sí. O sigui, dona temps d'anar-los col·leccionant. Sí, per tema econòmic són bastants. Però és que els vull tots, no sé. Sí. Hi ha tants títols que vull, que és com si no que sortin ja. Sí. Mira, novel·les eternes, es diu, exacte, novel·les eternes són aquestes. Ah, sí. Volem que algú ho faci en català. Aquí, si algú ens sent, cantamos la de Yansis. Sí. I una altra diferència també amb la pel·lícula, no sé si m'equivoco, que és que el Willoughby no és ell mateix qui confessa tot el que ha fet a ell, sinó que és el coronel Brando qui li diu, no? Sí. Perquè el coronel li diu que té una filla i tot això, però no li explica res més. Sí, no, a veure, sé que l'explica, si al final ell li explica tot el següent sabent que el Willoughby havia d'estar embarassada a la seva boda. Però el que em va semblar molt fort és que a la pel·lícula, com que s'estalvia aquesta escena que el Willoughby va i li diu a la Elinor, no, jo al final sé que em vaig enamorar de la teva germana i tal, i li explica, això ho fa el coronel Brandon i em sembla superfort que el coronel Brandon disculpi el Willoughby i digui, no, però és que en el fons pobret sí que estimava la teva germana. Jo, no, perdona, Brandon, no el disculpis. No. És que hi ha un intent de netejar el Willoughby per totes les bandes i és com, senyor Willoughby, no hi ha, no s'aguanta per enlloc, o sigui, no ho intenteu. Sí, és cert, per la pel·lícula vaig quedar una sensació una mica així, això, perquè no m'agrada al final, però sí que és veritat que en el llibre, clar, tenia més en la pel·lícula que el llibre, i en el llibre sí que és veritat que fa molta més ràbia, aquesta escena, no?, que ell va i diu, no, és que realment l'estimava molt, em sap molt greu, és que prioritat els diners, i l'Eli no se'l queda així mirant i diu, sí, ara jo que vols que faci, que li digui la Marian, és que ja està fet. Sí. Et pots. Sí. Jo en algun moment pensava que es moriria la dona del senyor Willoughby i s'acabarien casant amb la Marianne. I penso, Marta, pots deixar de justificar sempre els fanboys perquè sempre t'acaben agradant i sempre acabes dient, va, segur que acaben canviant i segur que acaben sent super soft boys i super bones persones i no canvien. I jo allà desitjant que es morís la dona aquesta, la Eliza, no, com es deia, No ho sé, Grey, però no sé el nom. Sí, i és com, no, Marta, no pots desitjar la mort d'una altra dona només perquè és que la Marianne... Tot i que és molt fort, que al final se sap
que és ella la que li dicta la carta que trenca el cor a la Marianne. Sí. Però d'una altra banda això ho entenc, perquè si tu estàs amb un compromís i no és el teu home que li està fent ullet a totes les dones i tal, doncs intentes com tallar-ho d'arrel, però és bastant cruel. Va, és que això m'ha recordat molt a l'actualitat, en plan, no us han explicat com sempre com la típica història, en plan, quan érem més jovenetes, en plan, rotllo, als 15, 16 anys, quan hi havia com aquells líos amorosos i s'escrivien whatsapps i missatges i tal, és que ha sido mi novia qui et va enviar, en plan, o sigui, uah, que heavy, és que això podria ser perfectament com un WhatsApp que t'ha enviat la nòvia del tio que tira la canya des de l'Instagram del seu no, en plan, és com, uau, és que és superactual això, en plan. Molt actual. Molt actual. Ho vaig trobar horrorós, sí. No avancem, com a societat. Exacte. I també a la pel·lícula es troba a faltar que en el llibre dona encara una volta més als possibles malentesos quan l'Edward les va visitar i porta la nina amb els cabells. Us en recordeu que la nina no es pensa que són els seus perquè tenen la mateixa humanitat, però aquí no. Aquí no hi ha tanta confusió, és només la Lucy la que porta... Però crec que tampoc, no tampoc porta la foto ni res, que ho ensenya. Vull dir que és per remarcar una mica també aquest doble embolic que es fan creient... Sí, i al llibre també, al principi de l'últim volum, la Fanny es posa malalta. Crec, oi? Sí. Recordo llegir que diu la Fanny està malalta, hi ha les germanes Estil, i recordo que en l'últim directe dèiem tant de bo li passi alguna cosa a la Fanny, vaig començar a llegir i dic, a veure, pobra, tampoc volíem fer mal per ella. Però és que vaig començar a llegir i dic, els faig àudio o m'espero un directe i els dic, us anava a dir, dic, ho vam desitjar i ha passat. És veritat. Sí. Però li agafa de la histèria d'assabentar-se de... Tot i que la pel·lícula ja ho crec quan dic també els comentaris que és molt divertida l'escena, que com l'agafa la teva igualtat. Molt bèstia. Que s'ha de dir, aquella escena sembla que s'aclarissin l'una a l'altra gairebé, o sigui... Vaig pensar, bueno, a veure aquí, no crec que en Brandon intenti allà... A veure... Sí, diu, la vam ser clar, diu, jo veig més com que simplement posa en boca d'ell el fet que és important, un fet que és important dins de la història, que és que Willow estimava grandment a Marianne. Aquí el seu filisteisme, que acompanya altres efectes i que reflexiona una cosa que crec que passa molt a la societat, valor per seguir el cor i els propis actes com fa l'Edward i ell no ho fa. I el Willow no ho fa. Sí, doncs entenc que d'alguna manera han de dir que el Willow sí que estimava la Marianne, però jo no sé dir, jo no puc veure que sigui un amor igual que el de l'Edward, jo veig més com un encatenament de dir, mira, sí, si m'ho poses fàcil i tal, doncs potser sí que, però jo no sé si el llibre es diu que ell s'havia plantejat proposar-li matrimoni, crec que ell no volia demanar-li matrimoni ni tan sols el llibre, ara estic dubtant. De Willoughby? No, crec que no. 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 És que és fuckboy fins a les últimes instàncies, No, i això que sí que es veu molt en la pel·lícula. Quan intenta protejar-la i comença a criticar l'altra gent, no cau gaire, ja des de l'inici. Dius, ai, quin noi espadant. Sí. Ens recorda que la pel·lícula sí que porta la Eleanor porta un mocador amb les inicials de l'Edward, de Lucy, igual com el que té l'Eleanor, perquè aquí sí, aquí és on estan el malentès, que els dos tenen el mocador i per això ja imagina que és cert, no?, que l'he explicat. Sí, perdoneu, però quina hora li he agafat a la Lucy. Ai, per favor. És que... Però això que us deia que en el llibre les converses que tenen elles dues són molt més punyents, hi ha tot el doble sentit de com ai, com m'alegro de veure-us, que hagueu vingut i tot això que s'està dient tot el contrari, això ho he trobat a faltar una mica a la pel·lícula. Perquè això és el millor, és que és genial, jo m'ha encantat. Igual que els diàlegs de la Fanny, que aquests sí que potser hi són. Més quan a l'inici hi ha el carruatge, que tota aquesta manipulació pel tema dels diners, això sí que hi és, però en canvi els diàlegs amb la Lucy no són tan forts, potser. Sí, i l'escena en què es presenta, a la pel·lícula no veiem la senyora, la mare de l'Edward, però al llibre sí que els reuneixen i a sobre la dona, la mare de l'Edward, com que està pel·lícula de l'Edward, li comença a tirar floretes a la Lucy i deixen davant de l'Edward i és tot com, buah, que incòmode, veuràs tu quan t'assabentes de que la Lucy és la que està completament amb l'Edward.
És que jo per aquesta escena del llibre, per això pensava que la Lucy es va atrevir a dir que estava promesa amb l'Edward, perquè jo crec que ella es pensava que tenia més o menys l'aprovació de la mare perquè li havia caigut molt bé justament per això. Llavors, a la pel·li és com una mica random, en plan que diu, bueno, estic promesa amb el teu germà, i és com, però per què li dius això si és secret? O sigui, no hi havia necessitat a la pel·lícula de dir-li en aquell moment. Però al llibre sí, perquè és com... Ella mateixa, en el llibre, la Lucy s'està creixent moltíssim en aquell moment, o sigui, tothom l'està adorant, però l'estan adorant justament per fer petita a la Elinor. I llavors és com... Tot aquest joc provoca que la Lucy acabi confessant el seu prometatge, però clar, a la pel·li fan com... Bueno, sí, m'he promès i sin más, ja està, saps? Com molt de cop, sí. Sí. I a mi m'agrada molt com tot aquest... No sé, o sigui, com anava veient com la Lucy s'anava creixent, però a la vegada pensaves, nena... Que no funciona així. Corta. Exacte. Corta, sí. També és com que hi ha coses que m'agraden més al llibre i els altres m'agraden més a la pel·lícula. I no sabia dir, si em fessin escollir, no sabia amb quin quedar-me, perquè els dos estan trobo una adaptació que està molt bé i hi ha coses que a mi no em feien el pes del llibre, com és l'Edward, com és el Brandon, com és... A la pel·lícula m'han fet que em caigui molt millor i que els pugui entendre. Ja. Sí. Sí. Tot i això, a mi m'ha faltat molt la ironia aquesta dels diàlegs, llavors jo crec que m'ha encantat la pel·lícula moltíssim, però em quedo amb el llibre, jo crec que sí. Sí, jo em quedo amb el llibre totalment, també. Sí. Sí, estan ajustats, però sí. La gent, els comentaris, no sé, ara què diuen? Llibre o... Sí. La llibre o pel·li? Que llibre. El llibre és millor que la pel·lícula. La part del llibre que mola és la diagnostic comentant el llibre. Exacte, la narradora dient tot. Ostres, aquesta és boníssima. Sí. Cap al final, no? Que comença a aclarir com tot, a mi m'agrada també molt, no? I a mi se'm ponia el cor quan comencen i la mare s'amaga per tot arreu i al final l'Edward tan cuqui diu ai, m'agradaria saber si el Nil comença a néixer a l'Amèrica Llatina i l'altre, m'ho vols dir? I fan tot el peripé perquè la pobra mare surt i què dius? No, el Nil no surt. Molt aquest moment. Molt. M'agrada molt. Sí. És com si fos la seva filleta i ja estiguessin casats. Així és com una escena de matrimoni molt tendra. I ens encanta. I això, que no ho hem comentat, Digues. que el llibre no sentia tant per la Marianne, però a la pel·li era com, buah, Marianne, deixa de comportar-te tan malament amb el coronel Brandon, perquè tenia la sensació que, que era com superborde amb ell, que en plan el mirava com una mica per sobre de l'ombro i ell sempre darrere en plan que no, que jo continuaré per fer-te feliç, sempre estaré allà i ell picant pedra i ella com tenint un despreci que pensava, uah, Marianne, deixa de ser així perquè em caus molt bé, però aquesta actitud teva no m'està agradant gens. Sí, per exemple, quan li porta les flors, que ha caigut i s'ha trencat el peu, s'ha les dins, li porta les flors i marxa, ara és la germana que li diu, que marxa per allà i la gira i diu, adéu. En canvi, llavors quan ve l'Ulog i diu, sí, col·loca-les aquí, col·loca aquí el gerro i... Sí. Pobra. Amb les flors també són superxunguis en comparació amb les flors ram. Que les ha collit a fora al terra, sí. Sí, tal qual. És això. I... Ai, ara s'ha anat. Ostres, m'he quedat en blanc. Hi ha moltes coses a comentar. Sí. No, però això el que diu el... Això, ja m'ha vingut, disculpa. Que dic, és veritat això que mostra molt millor el lleig que li fa la Marianne al coronel Brandon i com el coronel Brandon no rendeix. És això, al final quan la Marianne es posa malalta perquè se'n va caminar enmig de la pluja, a la pel·lícula fan que reciti aquell sonet, crec que és de Shakespeare, en el qual diu que és l'amor verdader, aquell que, tot i els 1000 entrebancs, tot i que no pugui ser aquell amor perdiu com un far i no s'apaga mai. I està relatant fil per randa el que fa el Coronel Brandon, que encara que sap que la Marianne no l'estima, que no el vol, ell farà tot el que sigui possible perquè ella sigui feliç i ho superi, no? Vull dir, no esperar, encara que m'estimis, jo estaré feliç. I trobo que això ho escenifica perfectament, ho resumeix molt bé. Sí, això és veritat, i també ella quan es desperta, que està malalta, i veu qui hi ha a l'habitació i diu, coronel, i se'l mira.
d'aquest moment més Aquest moment és molt tendre, sí. Jo en aquest moment li he perdonat com la mala educació a la Mariana, en plan... Sí, ho estàs fent molt bé, sí. En canvi, el llibre, el Cornel està per allà, visible, ja està, no fa res més. Sí. Realment. I vaig trobar una cosa a la pel·lícula que la Mariana es disculpés quan se'n dona compte de que l'Ari no l'està pintant. A la pel·lícula és com més un, bueno, vale, però en canvi el llibre és com, ostres, Eri, no ho sento, jo aquí patint, m'he revolcat amb la meva misèria i tu també paties, ho sento. En canvi a la pel·lícula no es disculpa de la mateixa manera. Això és veritat, sí. És que l'amor entre l'Elinor i l'Edward és tan bonic, tan tendre. És que no m'agrada perquè amb la primavera, Sant Jordi, ara no vull estar enamorada de personatges un altre cop. No. Al revés, un moment, just terminada. Si hagués escrito buena idea, ojalà, Tomeu. Com la badia de Northanger, que ho van dir a la presentació del Club Victòria, que no està en català, si no es troba en català. I no seria mala idea que... Sí, estarem. El Club Victòria segueix publicant de Innocent. O altres classes, com tu has dit, Mariona. Sí. Però que 4 a l'any, vull dir que són prous, però no són per mi bastants. Exacte, no són suficients. Tenim una llista massa llarga i ens volem ja. Clar, és que jo crec que ens passa això, que tenim tants llibres en català que necessitem tenir-los, que en veritat, sí, amb qualsevol altra llengua, que una editorial tregui 4 llibres a l'any, és com, uah, està superbé, no són masses, en plan, està superbé, però nosaltres que esperem des de fa tant de temps, totes aquestes traduccions i totes aquestes edicions, és com, sisplau, que passi el temps ja perquè comencin a publicar ja totes les coses, o sigui, per mi com si publiquen 10 a l'any, és com, no és suficient perquè hi ha tantes... O sigui, necessito tants llibres que estiguin disponibles que és com, Totalment. Però a la vegada mola molt que comenci, que es comenci com a fer tot això a poder llegir com els clàssics en català, no? Que a vegades sembla que només puguis tenir com aquesta formació lectora o accedir a aquest tipus de literatura així en castellà i m'està encantant que a més se li doni com tanta... Sí, que tothom estigui com tan emocionat. No, i en català hi ha edicions així, també de la madura, tan boniques, tan cuidades, que sí que hi ha molts clàssics en català però que són amb edicions de butxaca o... No sé, jo tinc una Anna Karenina, que és un totxo així d'aquest que veníem al periòdico, que me'l va donar un tiet meu que se l'havia llegit, amb una lletra petita, amb les marges estrets, que dius, això no es pot llegir de cap manera. I dius, sent un clàssic tan maco, fes-me una edició així, tan bé. Sí, això que diu la Black Damselfly, o sigui, sí que està editada per Pro, però o sigui, és del 2009. O sigui, és improbable, perquè la necessitava per la única, me l'he llegit per una assignatura i ha sigut com, bueno, me l'he hagut de comprar en castellà perquè... Suposo que en alguna biblioteca deu estar-hi, però clar... Entre la narra i tot, si ho necessites ràpid. Sí. Bueno, però sí, això, la Viena Edicions està fent una molt bona feina, ja ho veieu, és el que dèiem, la Lliga està responent, Viena Edicions ja és un bestseller, Senyor Sentiment és un bestseller, està encapçant les llistes dels més venuts, també estic veient molts tuits amb el segon títol ja, que la gent ja també l'està comprant, o sigui que jo crec que això els perdonarà i els donarà més ànims per seguir publicant clàssics amb aquesta qualitat. Totalment. Doncs alguna altra coseta més? Si teniu també al comentari alguna pregunta que us agradaria fer-nos, endavant. En Tomeu diu, a mi m'agradaria la badia de Northanger o Mansfield Park. D'Emma i Persuasió tinc edicions recents. Ai, l'edició de Persuasió, per favor. Que maca, jo també la tinc. Però que m'ho ensenyar. És que és preciosa. Aquí, no. Sí, la portaves a la presentació, oi? Que la vas ensenyar, crec. Mira. Sí, és molt maca. Aquesta, la de Persuasió, és que té un tacte, noies, és brutal. M'encanta. Ens encanta. Sí. El dia 25 és el primer vermut d'una habitació. El dia 25 és el primer, no?
Sí, el primer i el segon era el... Quin dia El demà? 2 de maig. El 2 de maig. Deixa'm mirar el calendari. És que... Sí. Així us donem temps de dir la setmana que ve no hi haurà vermut, perquè a més estem tots preparant-nos per Sant Jordi, us deixem temps també perquè podeu aconseguir el llibre, i el dia 25 comentarem la primera part, que aquesta és més curteta, d'acord? Si teniu menys temps perquè el compreu per Sant Jordi, doncs tindreu també un parell de dies així per llegir la primera part, que és curteta, i després, el dia 2 de maig, comentarem la segona part, que és una miqueta més llarga. Ens encanta. Haig de dir que m'encanta, com a mi, no he fet trampes, encara no l'he començat a llegir, però els noms dels capítols em semblen genials, o sigui... Sí, la Blanca va comentar a la presentació, no? En va llegir un que és com super llarg i llavors el següent diu i retorna, o una cosa així. I dic, que bo. Sí, o música, violes i la lletra E, i el capítol 4, possibilitats d'una gradosa sortida, la Lucy considerada com a obra d'art, capítol 12, mentint en George, mentint en Cecil, mentint el senyor Emerson, és com... Ens Hem encanta. hagut de canviar la tipografia del títol, no perquè capigués tot. Sí, a veure com és, que no l'he vist jo encara. Vols dir la del capítol 79? Clar, però posa el capítol en majúscula i això, i diu, clar, quan era tan llarg hem de canviar-ho, perquè hauria ocupat tota la pàgina. Ostres, sí, jo. Uau! Ha ocupat mitja pàgina, Déu meu. Uau! Té pinta que aquest llibre serà tan divertit, o sigui, tinc com molt hype en plan perquè crec que riurem molt, no sé per què. Tinc com aquesta sensació. I a mi m'agrada riure quan llegeixo. Tu també tens que anar un bon per això. Digues. Tinc entès, crec que no sé que... Tinc una amiga més que també se l'estava llegint i em va comentar que 50 anys després de l'edició d'Una habitació amb vistes, l'autor va fer com un epíleg explicant què havia passat als personatges durant aquells 50 anys. Però veig que aquí no l'han inclòs, hauria estat molt guai. Ho buscarem. Oh, m'encanta aquestes coses, està molt guai. Ja. Com mola. Jolín. Quines ganes. N'hem de buscar, doncs. Sí, encara que sigui en anglès. I hi havia pel·lícula també, o sèrie, d'aquest llibre? Van dir que sí, oi? També. La podem veure i comentar-la. Ens encanta. De fet, estic veient Retorn a Brightside, la sèrie, la vaig començar, i ahir vaig estar mirant una estona del primer capítol, encara, perquè són bastant llargs, que vaig quedar a la meitat. Està molt guai, també. Que és l'anterior lectura que vam fer, per la gent que s'ha unit ara amb aquest llibre. Ja ens explicaràs, però dona la sensació que la sèrie és el complement perfecte perquè pots veure amb els teus propis tota l'opulència, tots els paisatges, i em va semblar veure que hi havia com més escenes entre el Sebastian i en Charles, molt entranyables, molt cuquis, que en el llibre es passen de llarg. Sí, però de moment he vist només això, l'escena del principi de la guerra, i llavors quan arriben a Oxford i com es coneixen amb el Sebastian, els primers anys a Oxford, les borratxeres per allà als claustres, de moment he vist això. Només. Encara no he vist tota l'opulència de la casa i tot. Jo no puc veure això. Jo us la recomano. L'hem de veure i comentar-la. Vale, em sembla perfecte. Perfecte, noies. Doncs, si no hi ha res més, us sembla bé que ho deixem aquí? Sí. Algú ha de dir alguna coseta? Em sembla que la Laurenta Rial ens comenta que hi ha una pel·li de 1985 d'Una habitació amb vistes, guanyadora també de l'Oscar a millor adaptació. Oh. Doncs mira, s'haurà de veure. Sí, la buscaré on està. A més, en una plataforma i la mirem. Exacte. Doncs realment, m'ha passat superbé comentant amb vosaltres. Escena i sentiment, crec que no l'hauria gaudit tant si no haguéssim fet aquests versos literaris. I us agraeixo molt també tots els comentaris que ens heu estat deixant als nostres oients espectadors. Sí, també molt interessants. Esperem que us hagueu passat bé amb nosaltres i ja ho sabeu, el dia 25 comencem a comentar Una habitació amb vistes de E.M. Forster. Perfecte, noies. M'esperaré a començar-lo perquè si no costa esperar, Sí, costa. Aquesta setmana ha sigut difícil. Doncs noies, un betonet. Adéu. Fins la pròxima.